Bona nit. És hora d'anar a sopar, quasi. Però encara tindreu 10 minutets de paciència. Val? Primer de tot, agrair al Cristóbal, a la Nines, a l'Antonio i a la Jaquina que hàgiu estat aquí amb nosaltres. Gràcies. Quatre idees bàsiques. A l'1 d'octubre hi haurà referèndum. Sí o sí, n'hi haurà. Això està clar. La llei de referèndum s'aprovarà possiblement en aquest ple. La llei de transitorietat s'aprovarà en aquest o en l'altre ple. Però el que és clar, el que és claríssim, és que el dia 1 d'octubre hi haurà referèndum. Per una simple raó. Perquè ja hem dit prou. Hem dit prou. Prou a què? No aplaudiu, no, que anem, teniu pressa. Després de tot, tot cop. Prou a què? Prou a tenir que suportar retallades contínues dels drets del nostre poble. Hem dit prou a retallades concretes que tenen a veure, que tenen que veure amb les nostres persones, amb la nostra gent més desfavorida. Hem dit prou, des de fa molt de temps, a les limitacions que ens imposa una Constitució neoliberal, masclista, monàrquica, centralista. Hem dit prou a un govern que dia rere dia ens impedeix tirar endavant les lleis que el Parlament de Catalunya, lliurement triat per la ciutadania que viu en aquest país, ens ha donat l'autoritat. Prou a que se'ns prohibeixi aplicar la llei de protecció de la vivenda i contra els desnonaments. Estem tips a que se'ns prohibeixi aplicar la llei de pobresa energètica. Estem tips a que se'ns impedeixi aplicar la llei d'igualtat efectiva home-dona. Estem tips, hem dit prou, a que el Tribunal Constitucional ens impedeixi posar la llei d'impostos a les grans fortunes. Hem dit prou a un Tribunal Constitucional que ens impedeix aplicar la llei d'impostos a les nuclears. Estem tips, hem dit prou, de que aquest Tribunal Constitucional ens prohibeixi la llei contra aplicar els beneficis bancaris. Hem dit prou, ja en tenim prou. I ens diuen, oh, però és que això serà desobeir? Serà desobeir el Tribunal Constitucional? Serà desobeir el govern espanyol? I jo us pregunto, qui desobeeix a qui? Nosaltres, en aquest país, fa molts anys, us en recordareu alguns, es va elaborar una reforma d'estatut. Una reforma d'estatut precisament perquè volíem més competències, precisament perquè volíem millor redistribució, una reforma d'estatut perquè volíem millorar la nostra qualitat educativa, perquè volíem defensar la nostra cultura, perquè volíem defensar la nostra manera de ser. Aquesta reforma d'estatut va ser discutida en el Parlament de Catalunya. Va ser aprovada en el Parlament de Catalunya. Va ser posada a votació amb un referèndum obedient, un referèndum legal. Es va guanyar amb referèndum. Es va portar a Madrid, al Congreso de Diputados. I el Congreso de Diputados, això sí, després d'unes quantes retalladetes més, el va aprovar. Va passar al Senat, al Senado espanyol. I el Senado espanyol, amb unes retalladetes més, també el va aprovar. Bé, perfecte. Referèndum democràticament realitzat, estatut democràticament aprovat pel Parlament català, per la ciutadania catalana, el Congreso de Diputados i el Senat espanyol. Ah, el PP va dir, esto tiene que ir al Tribunal Constitucional. Se'n va anar al Tribunal Constitucional. Qui és el Tribunal Constitucional? El Tribunal Constitucional són 12 senyors, ara hi ha alguna senyora, són 12 senyors que són triats pel Parlament, por el Congreso de Diputados, por el Senado, per al govern espanyol i per al Poder Judicial. Sumen 12 en total. Aquests 12 senyors
aquests 12 personatges van tenir més poder i van tenir més capacitat de demostrar la falta de democràcia que està patint els pobles de l'Estat espanyol, perquè es van carregar la decisió del Parlament de Catalunya, el referèndum que va fer la ciutadania catalana, el Congreso de Diputados i el Senado espanyol. 12 persones es van carregar l'Estatut que havia estat aprovat. Qui està desobeint la democràcia? Qui està desobeint la voluntat popular? Nosaltres, com a CUP Crida Constituent, ho vam dir-ho molt clar durant la campanya electoral. Serà una legislació curta. Serà una legislació que l'objectiu primordial serà aconseguir la nostra independència. I serà aconseguir-la per fer, i després en parlarem, un altre tipus de país. Per tant, el poble de Catalunya va ser el que va posar aquesta majoria independentista en el Parlament. La majoria independentista va ser mare. I per tant, democràticament, aquest Parlament de Catalunya ha elaborat les lleis que havia d'elaborar. Per què? Per obeir el mandat que la ciutadania de Catalunya ens va donar a les eleccions del 27S. Per tant, és cert, desobeïm el Tribunal Constitucional, cert. És cert, desobeïm a l'Estat espanyol, és cert. Però per què desobeïm? Perquè la nostra obligació no és amb les 12 persones del Tribunal Constitucional ni amb el govern del senyor Rajoy. La nostra obligació i la nostra obediència és respondre a el que vam prometre al poble català i per el que el poble català ens va votar. Per tant, perquè obeïm, desobeïm. I perquè volem continuar obeint, continuarem desobeint. I a l'1 d'octubre hi haurà un referèndum. I a l'1 d'octubre guanyarem el referèndum. I el tanto? El tanto que va de canto. Perquè ara hem parlat de guerres, parlarem més de guerres. Hem parlat d'atemptats, parlarem. Dissortadament haurem de parlar més d'atemptats. Però sabeu quina és l'arma que més mata? L'arma que més mata és la més barata. És l'arma de la por. La por mata, és quasi gratis la por, però mata i es contagia i fa epidèmia. Aquesta és l'arma que mata i aquesta és l'arma que ens estan utilitzant. Que si desobeïu, que vigileu el patrimoni, ja podeu comptar quin patrimoni podem tenir a la CUP Crida Constituent, no? Que si vigileu el patrimoni, que us inhabilitarem, que ocuparem el Parlament, que aquest referèndum no valdrà per res, que serà una inutilitat, que serà un nou No, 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 no i no. A l'1 d'octubre serà un referèndum com cal. A l'1 d'octubre l'únic que pot dir si és un referèndum real o no és un referèndum real no és ni el Tribunal Constitucional, ni l'Audiència Nacional, ni el Govern de Madrid. És el poble de Catalunya anant a votar, dient la seva i dient si volem o no construir un país nou o si volem continuar sent d'un estat monàrquic, capitalista, neoliberal, centralista i sotmesos a les oligarquies i als capitals financers que dominen en aquests moments encara el nostre món. És l'únic subjecte que podrà dir si aquest referèndum és o no és vàlid, és o no és formal, és o no és vinculant. Ara bé, ens equivocaríem moltíssim si penséssim que quan parlem d'independència i quan parlem de construir un altre país, estem parlant de fer una Espanya en petit. Per fer una Espanya en petit no calien tantes mobilitzacions com hem fet, no calien tantes marees, no calia tant esforç. No volem fer una Espanya en petit, no volem fer una Espanya ni en petit, ni volem fer un país modern. Perquè si un país modern, si un país modern vol dir un país on hi ha l'atur, un país on els nostres jornalers i jornaleres encara no tenen terres, un país on els nostres joves, fill de les classes treballadores, que van lluitar i van aconseguir que els seus fills i filles poguessin estudiar, avui estan a la immigració perquè a casa seva no troben feina. Perquè tot i tenint un títol sota el braç, tampoc troben feina, com no la van trobar molts dels seus pares i mares que van haver de fugir. No volem un país modern. No volem un país modern. Si un país modern és aquell país on es desnona la gent que no pot pagar un lloguer.
No volem un país modern. Si un país modern és aquell país que destrueix les nostres matèries primeres, que destrueix la nostra natura, que contamina les aigües, que contamina l'aire, que fa que hipoteca el futur dels nostres fills i dels nostres nets i netes. No volem ser un país modern. No volem un país modern, un país modern on la gent, per viure, hagi de treballar d'una manera absolutament explotada i d'una manera absolutament inhumana. No volem aquest país modern, no el volem pas. No volem un país modern on es torni a privatitzar l'educació de qualitat i la salut en condicions. No volem aquest país modern. I per això volem un procés constituent. I per això, si guanya el sí, que guanyarà, si us poseu les piles, guanyarà, construirem aquest país diferent, construirem un país des de baix, construirem un país amb un procés constituent on de poble a poble, comarca a comarca, ens puguem trobar i puguem ajudar a dissenyar aquest país que volem. I òbviament que serà un país que, com a primera providència, haurà de tocar la propietat. I haurà de tocar la propietat d'aquí, la propietat dels qui més tenen. I no els hi robarem. No, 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 no. Només els hi farem pagar per el que tenen. Només voldrem que es redistribueixi millor la riquesa que nosaltres, els que tenim la sort de treballar, els que encara tenim la sort de treballar, guanyem i construïm cada dia. Voldrem redistribuir la riquesa. I voldrem redistribuir la riquesa com a nosaltres ens doni la gana. I voldrem dedicar aquesta riquesa en aquelles despeses que a nosaltres ens semblin justes, solidàries i populars. Quan diuen, no, no, és que els catalans a vegades es volen quedar amb els seus diners. Oh, clar, que ens volem quedar amb els nostres diners, per això els hem fet, però els volem quedar amb els nostres diners per fer-ne una eina, un instrument de desenvolupament a casa i d'ajuda, suport i solidaritat a tots aquells pobles de l'estat espanyol i de fora de l'estat espanyol amb els que sempre hem fet costat. I Andalusia ho sap bé, Andalusia ho sap bé, perquè quan el SOC, quan el Sindicato Obrero del Campo no demanava permís i ocupava terres, allà estàvem els catalans donant suport. I ho recorda Madrid, ho recorda Madrid, i no d'ara, sinó de molt de temps enrere, quan el Cerco de Madrid, ahir Catalunya mandó lo que no tenia, allí la República Catalana mandó a los republicanos madrileños lo que no tenían porque no podían tenerlo, porque estaban cercados. Ahí estuvo también nuestra solidaridad. Som un poble solidari, ho hem estat sempre. I volem un país no modern, que posi fronteres perquè no entrin la gent. Quan nosaltres hem sigut un poble que hem ocupat molts països, buscant què? Buscant el que busca tothom que ve a casa. Pa, treball, llibertat i pau. Això és el que nosaltres vam buscar. Vam ser un país de migrants. Amèrica Llatina ens va obrir els braços. Europa ens va obrir l'explotació. Això és veritat. Europa l'explotació i Amèrica Llatina els braços. Quan van haver de fugir els nostres republicans. Per tant, no volem un país modern amb fronteres. Volem un país independent sense fronteres. Volem un país acollidor. Volem un país que siguem capaços, no només de tornar allò que es va fer per nosaltres, sinó de fer el que fa qualsevol home i dona ben nascut, que és ser solidari, que és acollir a casa. Aquest és el país que volem. I per això us necessitem també, no només per anar a votar l'1 d'octubre. Aquest és el primer pas, és el pas imprescindible. Però després us necessitem, us volem, us cridem, us convidem. Ajudeu-nos, ajudem-nos a construir aquesta nova república catalana, que com a república i com catalana té que ser per tots i totes els que hi vivim i per tots i totes els que hi vindran. I que té que ser un model de com des de baix podem construir un altre país respectuós amb la natura, respectuós amb el futur, solidari, amb polítiques populars, amb economies redistributives, amb salut de qualitat. Aquest és el país que volem construir. Un país que tingui futur i un país dels que ens puguem sentir orgullosos com a catalans, com a catalanes, com a ciutadans d'aquesta república i sobretot com a ciutadans del món. Perquè si ho fem bé, i ho podem fer bé,
ho podem fer bé. Si algú ens envegen i ens animen i ens reconeixen molts nostres companys i companyes de la resta dels pobles d'Espanya, és que tenim una societat civil organitzada impressionantment combativa i creativa. Tenim una assemblea de sobirania alimentària que té un model claríssim de com ha de ser l'agricultura i de com ha de ser la nutrició en el nostre país. Tenim una coordinadora l'assemblea energètica que és la que ha fet un nou model de consum de l'energia a casa nostra, sostenible, respectuós. Tenim moviments que han portat endavant alternatives claríssimes amb salut, amb educació, per no parlar del moviment ecologista, del moviment antimilitarista. Ja que parlem de guerres, ja que parlem de tristesa, no vulguem, volem un país sense exèrcit. Garantim la seguretat amb solidaritat, amb mediació, amb negociació, repartint la nostra riquesa amb qui no la tenen i evitant les guerres, no anant després a acollir-les. Evitem les nostres, un país que no tinguem empreses que fabriquen components d'armaments que avui estan bombardejant Síria i que avui estan bombardejant el Mig Orient. Els tenim a casa, els tenim a Barcelona, els tenim al Poble Nou. No volem aquesta empresa. Això no és empresa. Això no és lluitar per la pau. I tinguem un país on te fem de la cultura de pau i no de la cultura de violència, una cultura de concòrdia, una cultura de respectar la diferència, una cultura de que tothom sigui benvingut, una cultura que faci que siguem un poble envejable, que siguem un poble desitjable, que siguem una república amb la que s'emmirallin tants i tants altres pobles de l'estat espanyol i del món. Us necessitem, la CUP Crida Constituent, Catalunya, la independència, la construcció de la república, us necessita. I heu de venir, i heu de venir. Aneu el dia 1 i trobem-nos després amb el procés constituent que s'endegarà i que està ja amb una llei de transitorietat que ens ajudarà a fer-ho bé, perquè el futur és de tots i de totes o no és de ningú. Per tant, fins i tot aquells que han votat no, són convidats a venir a construir la república, perquè la república és de tots i totes, dels que han dit sí i dels que han dit no, perquè el país que hem de construir i hem de continuar visquent tots i totes. Aquí no sobra ningú, aquí no sobra ningú, aquí hi hem d'estar-hi tots. Per tant, el dia 1 a votar, tant de bo voteu sí, i el dia 2 comencem el procés constituent i construïm la república. Us hi esperem. Thank you.